Des de fa temps, el territori és vist com un recurs econòmic que cal explotar i saquejar tots els seus recursos com si no hi hagués un límit. A Mallorca, el model econòmic s'ha centrat en la destrucció i el sacrifici del territori per la seva explotació econòmica. Fa molts anys, el territori de Mallorca, principalment la costa, ha patit un procés conegut com balearització. Això ha propiciat la destrucció del paisatge causada per la construcció d'infraestructures i d'urbanitzacions. Són molts els territoris sacrificats pel territori, com l'estany d'en Mas a Manacor, una macrourbanització de 189 xalets que fins ara estaven abandonats. I no, construir més no solucionarà la crisi de l'habitatge. Les noves construccions van destinades per la classe alta. I moltes se fan en piscina, agreujant la problemàtica de la sequera. A Salvem la Pedruscada va néixer amb l'objectiu d'aturar un macroprojecte de 60 habitatges, de 8 piscines i bastants de garatges. A la Pedruscada, un dels pocs entorns naturals que, a dia d'avui a Cala Ratjada, encara resisteix a la massificació urbanística i turística. Més de 22.000 metres quadrats de vegetació que es convertiran en ciment. D'on surt l'aigua d'aquestes piscines i habitatges, tenint en compte que a Mallorca ja ens falta aigua i és un recurs superescàs? Per qui seran aquests habitatges? Seran d'ús turístic? Els camps de golf són una gran superfície que són sacrificades per al gaudi d'uns pocs. El creixement urbanístic ens ha obligat a destruir els nostres paisatges i les nostres muntanyes. Com en aquest cas, les empreses de Cemex a la cantera de Can Negret, que no és l'única que segueix en actiu, que fomenten el creixement urbanístic a Mallorca. El creixement sense límits ha incrementat molt la demanda d'energia. Això ha provocat la proliferació de moltíssims projectes de macrorenovables com el que tenim aquí darrere per alimentar la fàbrica de Lloseta, i això el que ha fet és la destrucció del nostre patrimoni i els nostres paisatges agraris. La intensificació i creixement humà obliga a la macroproducció d'aliments. Aquests no es poden fer sense tenir en compte l'impacte ambiental i animal que té. No és ètic ni sostenible impulsar macrogranges com la de Sineu. El canvi climàtic és una gran amenaça pels nostres boscos submarins. L'augment de la temperatura està produint la tropicalització del Mediterrani i també el blanqueig dels coralls i gorgònies dels nostres mars. A més, potencia altres tipus d'impactes com ho són l'expansió de les espècies invasores i també els esdeveniments d'eutròfia que es repeteixen cada estiu a les nostres platges. Per això, demanem als polítics una legislació que protegeixi el nostre territori i el nostre futur, perquè la nostra terra no es ven. Cal actuar i protegir el nostre territori, per tal de garantir el nostre.